Història de Xixona al carrer, capítol 18, els noms del carrer Alcoi. Va ser en la dècada de 1870 quan es va traçar una nova carretera que enjuntaria Alacant amb Xàtiva passant per la Carrasqueta. En l'any 1879 es van tombar dos cases al carrer El Vall per enjuntar aquella zona amb el pont d'Alcoi. El primer nom que va rebre este carrer va ser en 1887, quan va rebre el nom de carrer del Casino, perquè s'havia construït un nou casino, que és l'actual edifici de l'Ajuntament. En 1900 se li va canviar el nom per carrer de la Indústria, però va durar ben poquet, perquè a l'any següent se li va tornar a posar el nom de carrer del Casino. En 1905, este carrer va rebre el nom de Carlos Regino Soler Mora, que era un xixonenc polític que tenia un alt càrrec en l'administració de l'Estat. I per agrair-lo se li va donar un carrer, se li va anomenar fill predilecte de Xixona i a més es va comprar un quadre de tamany natural per a col·locar-lo en el saló plenari. En 1924 es va urbanitzar la zona que va des del cine de dalt fins al convent i el pont d'Alcoi. I al tram final del carrer Alcoi, és a dir, el que anava des del cine de baix fins al pont d'Alcoi, va rebre el nom de Felipe V. Va arribar la Segona República i es van produir canvis en el nom del carrer. El tros que rebia el nom de Carlos Regino Soler va passar a ser el carrer Emilio Castelar i aquest tros que rebia el nom de Felip V va passar a ser el nom de Blasco Ibáñez. Després de la Guerra Civil es va produir un altre canvi perquè es van enjuntar el carrer El Vall i el carrer Alcoi per a fer un carrer que anava de pont a pont, el carrer més llarg del poble i que va rebre el nom de Generalísimo Franco. Però en l'any 1982, quan va arribar la democràcia, el carrer El Vall i el carrer Alcoi van recuperar el seu nom. Ja saps, jo em quede a casa. Queda't a casa. Si vols saber més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.